Recaptar més de 80.000 euros per finançar programes de suport i atenció a persones amb càncer i les seves famílies. Aquest és l'objectiu de la tercera edició de la campanya Posem-li pebrots al càncer, que posarà a la venda pebrots solidaris a 450 establiments de Condis a Catalunya. Engeguem la tercera edició de la campanya Posem-li pebrots al càncer. Us animo a que participeu en aquesta iniciativa solidària. Aprofito per donar les gràcies a tots els que la fem possible, col·laboradors de Condis, els proveïdors Bioponiente, els padrins, els voluntaris i els nostres clients. Segur que serà un èxit. Gràcies. Concretament s'oferiran 60.000 bosses que contindran un pebrot verd i un de vermell al preu d'1,5 €. La recaptació es destinarà íntegrament a finançar programes impulsats per la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer. Des de les entitats que formem part de la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer, com Oncolliga, donem les gràcies a Condis i a totes les persones que a través de la compra d'una bossa de pebrots col·laboren en aquesta campanya, que fa possible que podem donar suport amb tot el seguit de serveis que realitzem en els malalts de càncer i a les seves famílies. Aquest any confiem que encara es vendran més bosses de pebrots i això possibilitarà que podem continuar fent aquests programes de servei i que més malalts de càncer es beneficiïn de la nostra ajuda. Moltes gràcies a tots. Els organitzadors han fet una crida als ciutadans perquè comprin pebrots i ajudin a difondre la iniciativa. Fer una foto amb els pebrots, posar el hashtag a través de les xarxes socials pebrots càncer, als nostres Facebook, als nostres Twitters, a l'Instagram, perquè fem així que la gent compri els pebrots i participi en la campanya. La periodista Chantal Llavina padrina la campanya, juntament amb l'actor i presentador Quim Masferrer, el meteoròleg Francesc Mauri i l'investigador Manel Esteller. Hem de ser optimistes. Avui es curen més càncers que no, es curen un 60%. Per tant, hi ha més probabilitat de curar-se. I cada any s'incrementa aquesta probabilitat un 2%, s'incrementa aproximadament. Per tant, estem en el camí correcte. Aquest camí ha d'incrementar-se més, podem fer salts de qualitat. Per què hem d'esperar un 2%? Per què no esperem un 5% cada any, un 10%? Per això d'haver més mitjans per la recerca, per la prevenció, també. Ens hem d'ajudar, la societat s'ha d'ajudar uns amb els altres, cada qual amb el seu granet de sorra i això és una manera. El xef Tomeu Adrover els ha ajudat a cuinar una coca de recapte amb pebrots. En un to desenfadat, han destacat les virtuts d'aquest aliment. Aquell moment que tires la ceba, que tires el pebrot per fer el sofregit, aquella olor del pebrot, allò és... Jo ja he dinat amb allò ja en tinc prou. Els padrins s'han mostrat satisfets per poder posar en marxa la campanya, malgrat les dificultats que ha tingut enguany la collita de pebrots. La variabilitat natural del clima és intrínseca en el clima i hi ha canvi climàtic i per tant també hi ha una tendència a més extrems. Els dies 3 i 4 de febrer, més de 600 voluntaris oferiran les bosses de pebrots solidaris i informació sobre la lluita contra el càncer. Sumem-nos a la campanya Posem-li pebrots al